No cal anar gaire lluny, agafar avions o fer milers de quilòmetres en cotxe per topar amb un paisatge costaner excepcional com aquest, proper a Cala Marqueses, al sud del Cap de Begur. La Costa Brava és plena de racons que, fora de la temporada turística de l'estiu, poden commocionar qualsevol persona sensible per la seva aclaparadora bellesa natural. Però no s'ha de ser ingenu. La pressió sobre aquest tros del litoral ha anat creixent any rere any. Hi ha gent que està preocupada pels desequilibris que això genera. Enganxa molt quan hi ets. És un territori molt agradable. Hi ha mar i muntanya. Té tot. I sobretot a l'hivern. Fins que no arriben totes les barques i tota la gran quantitat de gent que impedeix tot això, no? L'Eulàlia Gili, quan es va jubilar, va decidir deixar Sabadell, d'on és, per establir-se al centre de la Costa Brava, molt a prop de Calella de Palafrugell, on venia de vacances quan era una nena. L'Eulàlia és una dona inquieta i ara que la feina no devora el seu temps, s'ha compromès de ple a denunciar les irregularitats que hi ha al seu nou entorn. Avui és 6 de maig i a Calella ja estan posant les boies pel fondeig, però igual que els anys anteriors, s'han avançat el termini que marca la llei. Jordi, mira, que estic a Calella. Hi ha una barca aquí que està posant boies. Saps que ahir vaig venir a fer fotos de les boies? Doncs ara he tornat. I a més hi ha la barca que n'està posant més. Seria molt interessant que avui mateix les enviessis en el de Medi Ambient de Palafrugell. Des de sempre que he vingut aquí m'ha agradat molt aquesta costa, me l'estimo i crec que hi ha d'haver-hi un terme mig entre... A veure, no pot ser això com als anys 60, evidentment, però crec que podria haver-hi un tractament una mica més respectuós. Potser també hi ha un excés de barques, potser es podrien reduir una mica aquests amarratges i el que sí que és molt important és que els que hi hagin han de ser més respectuosos perquè en aquest moment s'està maltractant molt la Poseidònia, s'estan tirant els morts a sobre de les mates de Poseidònia sense cap mena de respecte. Durant l'estiu del 2009, l'organització Salvem el Crit Aritzol va fer filmacions submarines de tots els camps de boies que hi ha entre els municipis de Palafrugell i Begur com a prova objectiva de la seva denúncia. I això és una cosa que és intolerable. Això és intolerable. Per part de les administracions haurien de conèixer la importància d'aquesta espècie protegida per la Unió Europea, per les normatives nacionals. És un ecosistema bàsic per al fons marí i pel nostre mar. Vull dir, és l'ecosistema, és l'habitatge i aliment de milers d'espècies. I llavors el que hem demanat és el compliment del pla d'usos. Que com a mínim les boies s'instal·lin bé, que s'instal·lin amb el buiarí, que les cadenes no arrosseguin i van sol·licitar que en uns quants anys es vagin substituint per anclatges ecològics. Ja s'han fet proves i s'han instal·lat a molts de llocs, com Formentera i allà a les Balears. Ja té un control horari. La figuera ben parida aquí, borda. Sí. Aquí mig. Sí. La diferència de com entren cotxes a com no entren cotxes. Això més o menys és la vegetació autèntica, Quan la feina els ho permet, en Josep Maria Piferrer i en Jordi Cruz fan la seva ronda de vigilància pel paratge natural protegit de Cala Castell Cap Roig. Tots dos són membres fundadors del grup ecologista Salvem el Crit, constituït fa 14 anys per denunciar les destrosses i obres il·legals que estava fent un particular al Cap de Planes. En Josep Maria i en Jordi tenen clar que no s'han de quedar de braços plegats esperant que les administracions actuïn. Hi ha un deixament de l'administració en aquest espai protegit, d'interès natural. L'administració aquí, nosaltres hem pogut presentar moltes denúncies, amb el cas de la massificació de cotxes, amb el cas de les embarcacions, amb el tema d'arrossegament,
bueno, amb el tema de la pesca submarina amb pistoles que no queda res aquí, vull dir, esclar, i creiem que s'hauria de mirar de protegir molt més aquest tall de costa. Tornem a Calella amb l'Eulàlia Gili. És un esplèndid dia de primavera i a la platja de Portbó estan rodant un anunci. L'Eulàlia està enfadada. L'Ajuntament de Palafrugell ha pres nota que les boies s'estan posant abans del termini legal. Però com que la feina està molt avançada, han considerat que seria un malbaratament fer marxa enrere. Hem arribat aquí al Portbó de Calella un dia molt especial perquè, curiosament, s'està rodant un anunci institucional i és la imatge viva del que estem denunciant a Salvem el Crit, que s'està anunciant una Costa Brava que realment és un quadre, és una imatge, però que no correspon en absolut a la realitat. La realitat és tot el que hi ha darrere. Jo he fet fotografies en les que es veu com s'estan filmant aquest espot, però darrere hi ha la barca que continua posant les boies. Crec que la gent que fa l'esforç de venir aquí fora de temporada té dret a tenir una vista del mar el més natural possible, no? El tram de costa que hi ha entre Begur i Palafrugell és un atractiu turístic de primer ordre on falta infraestructura portuària, per la qual cosa s'ha convertit en la zona amb més densitat de fondejos de tot Catalunya. A l'estiu no hi ha cap cala que se salvi i les barques envaeixen totes les badies. Legalment hi ha 2.500 amarratges permesos, però l'any 2009 Salvem el Crit en va comptabilitzar molts més. És un. Dos, el tema dels submarinistes en pistola, Sí, aquests. que hi ha un descontrol total a les embarcacions aquí. Si junten allà 50 o 100 embarcacions ja és un risc. És un risc nedar per allà. El que demanàvem era que es balisés els esculls, des de la mateixa balisa aquí ara fins a la punta de Cat Roig. Veus? I aquí s'ajunten un milió d'embarcacions. És molt complicat. Lligant amb això, les propostes que hem anat fent en els ajuntaments aquests dies, amb les entrevistes que hem tingut, van una mica a que es balisin una sèrie de zones que actualment no ho estan. Els hem enviat durant molts anys, moltes instàncies, moltes reclamacions, i no ens han fet cap cas. Per tant, l'única manera és anar insistint personalment amb visites, entrevistes i anar mentalitzant. No poden negar que s'estan posant. Llavors, que han dit que teòricament que les farien treure. Sí, sí. Ara que estan posant les boies, agafar i denunciar. És l'única possibilitat. Però el que ha fet ell amb les fotos. Dels que col·loquen les boies tenen que començar, per què? Perquè la temporada comença el 15... Si han de trobar l'equilibri, hem de recular una mica enrere. S'ha de mirar quina és la capacitat de càrrega del territori. No diem que s'ha d'anar a les cavernes, com alguns deixen anar, no? Però s'ha de trobar l'equilibri. És reduir una mica més el nombre de boies i controlar que no s'apropin tant a les roques, que deixin espai per banyistes, espai per la gent que va en caiac, que no es fondegi sobre la Posidònia. Són coses molt elementals. No demanem res impossible, això ho tenim molt clar. En Jordi Atienza, submarinista establert fa anys a Begur, veu amb preocupació la falta de protecció del litoral marí del municipi, que ha quedat al marge en la creació de dues noves reserves marines. La del Parc Natural del Montgrí, Illes Medes, Baix Ter, al nord, i la de les Illes Formigues, al sud. Ens trobem un territori una mica que podríem dir com Anxe, no? Que aquí vindrà tothom a pescar, a fer els campionats de pesca i a qualsevol cosa que als altres llocs no estigui permès. Això és una de les coses que no es pot permetre. Nosaltres sempre hem defensat que la protecció, en aquest cas, i la conservació és la prevenció pel futur. Per tant, el tenir una zona on hi hagi reserva i on es pugui fer activitats igual, no? Seria el millor, no? Els que defensen la necessitat de crear més àrees marines protegides no entenen què ha passat en aquest tram del litoral gironí. En crear-se el 1993 la petita reserva marina de Ses Negres,
Begur es va convertir en un municipi català pioner en la protecció marina. Però el que va començar bé va acabar sent un fracàs per mala gestió. Avui, a Ses Negres no hi ha boies de senyalització ni cap vigilància. Una incongruència més que convida a la reflexió. Gran part de la superfície del nostre municipi, del territori, amb apartaments que s'ocupen, són 15-16 dies l'any, no té excessiu sentit. Els camps de boies que s'instal·len per barques que ja estan amarrades durant un mes i que igual surten a navegar 3-4 dies al mes, tampoc no té sentit. És a dir, s'hauria d'aprofitar aquesta crisi per replantejar. El que passa que aquí sí que calen, ja no la nostra tasca, sinó que calen mesures d'instàncies més importants i que penso que una mica de la imaginació que ens permet avançar i fer coses, en certs sectors, en certs àmbits encara no hi ha arribat aquesta imaginació. De tant en tant, a l'Eulàlia Gili li encanta tornar a veure les pel·lícules amateurs que va rodar el seu pare als anys 50 i 60. L'Arcadi Gili era un artista, un home amb una innegable mirada de documentalista que va saber captar aquella Costa Brava tranquil·la i lluminosa dels estiuetjos anteriors a l'arribada del turisme de masses. Això és tal com era aigua freda aquelles èpoques. El que més xoca l'Eulàlia en visionar les pel·lícules és que llavors no hi havia barques fondejades a les badies que impedissin veure plenament l'horitzó marí. Per l'Eulàlia era magnífic. L'Arcadi Gili va fer més d'un centenar de pel·lícules en la seva vida entre documentals, ficcions experimentals i pel·lícules familiars. Després de la seva mort, la seva família va decidir dipositar-les a la Filmoteca del Cinema Amateur de Girona i a l'Arxiu Històric de Palafrugell. En aquest últim es van quedar les seves pel·lícules de la Costa Brava. I les tenim. Fa goig de veure altre cop les pel·lícules, no? Amb el format original. Les etiquetes, els números... En aquella època hi havia molt poca gent que filmés amb 16 mil·límetres i, a més, que al cap dels anys haguessin quedat tan ben conservades. Han de confluir moltes coses per aconseguir un fons com aquest i no sé si es pot haver donat en gaires ocasions. És una sort que ens toqués a nosaltres, que vinguéssiu a passar les vacances aquí, no? A l'època que jo ho vivia, que ho estava filmant, per mi, esclar, no li donava cap importància. En canvi, ara estic molt contenta de tenir-ho, perquè se n'ha utilitzat molt i més que per nosaltres mateixos ens dona la visió que al final el record el vas perdent. Jo me'n recordo, o sigui, jo penso que la meva visió de Calella i el record que tinc del mar d'aquella època és un record que és molt present gràcies a les pel·lícules del meu pare. Sense proposar-s'ho, l'Arcadi Gili va documentar amb precisió algunes formes de pesca avui desaparegudes de la nostra costa. Com aquesta pesca de les batudes, que encara feien els pescadors de Calella de Palafrugell el 1959, quan es va filmar aquesta pel·lícula. Aleshores, la platja era el territori dels pescadors. I quan tornaven de la pesca ja es tenien les xarxes de cotó tenyit perquè s'assequessin al sol abans de guardar-les a l'espera d'una altra calada. Mira, Eulàlia, aquestes són les de la mare. Ah, val, gràcies. Que també Les de la pesca de pesca. la tonyina, eh? Sí, aquesta és molt bona. Sí.
El meu pare va filmar, es van trobar per casualitat a Port de la Selva que estaven amb aquesta pesca, tenia molt poca pel·lícula que li quedava, li va donar la màquina de fer fotografies a la meva mare perquè fes fotos també, perquè ell sabia que era un moment únic, no? I que li quedaven molt pocs metres. La curiositat de l'Arcadi Gili sobre el món mariner era inesgotable. I sempre que podia, durant les seves vacances d'estiu, s'embrancava en un altre projecte fílmic. Aquí veiem, en una altra de les seves pel·lícules, el que era una jornada de pesca de la gamba en una barca d'arrossegament de Palamós. L'Eulàlia Gili avui ha anat a visitar la Maria, la seva tieta preferida, que viu a Calella. És la germana del seu pare, Arcadi. Amb ella de petita nedava a l'hivern, va aprendre a anar en bicicleta, va descobrir en barca els racons de la costa. Una infinitat de bons records compartits les uneix. Per estar aquí bé, el que deus voler veure, m'imagino, és un mar una miqueta, a veure, tal com és, no? I no ple de boies. Ara tampoc hi ha cap barca penjada. Doncs, bueno, ha canviat molt. Als principis que ens banyàvem aquí, aquesta platja estava plena de nanses i a dins hi havia les llagostes. Escolta'm, bé, si ara hi podrien ser-hi, si els hi agafarien de seguida. I quan els pescadors venien als hotels, ai, que teniu aquestes llagostes? Venien aquí, obrien la nansa i au, portaven les llagostes en el restaurant. Els primers anys que estàvem aquí a l'Hotel Batlle, escolta'm, per res et donaven sempre llagosta, perquè no tenia cap importància. Aquella època, Les vacances, mira, normalment sortíem amb la barca. Teníem nens, doncs ens els emportàvem quan podíem venir amb la barca i ens n'anàvem a banyar-nos potser a la Russa, que llavors anàvem allà i no hi havia ningú. Deixàvem la barca, baixàvem i ens anàvem, bueno, mira, nedant i tot el que vulguis. Que si ara hi volguéssim anar-hi, no s'hi pot entrar. De tantes barques que hi ha, és que no pots ni nedar. És una altra visió molt diferent i això ara m'agrada molt poder-ho veure, no? Sí, que sí. Quan ho veus penses, mare de Déu, que n'era de maco. I llavors ens n'adonàvem que fos tan maco, oi? Que ja ho era, però i ho vèiem, però no... Ara te n'adones més, la diferència. S'acosta l'estiu. L'Eulàlia i el seu company Antonio faran un vol en caiac per distreure's. Fa setmanes que denuncien a les autoritats el problema que hi ha amb els camps de boies i sembla que aquest any estan més receptius. Aquest any ens han assegurat que es posaran bullerins a les cadenes dels morts, cosa que és molt important per protegir la Posidònia. Amb aquest acord, per aquest any ens donem per satisfets, perquè és evident que no es pot fer tot de cop, però si a poc anem guanyant
amb seguretat i amb balisament i amb protecció de la Poseidònia, que es posin millor els morts, que allà on sigui necessari es posin olles ecològiques. Doncs hem iniciat una etapa de diàleg amb aquests ajuntaments que pensem que és positiva i que està donant els seus fruits. Però després de l'estiu, les expectatives en la gestió del camp de boies no s'havien complert. Tot i així, el moviment per una racionalització dels fondejos a Begur i Calella segueix actiu. És una necessitat que no es pot amagar.